L'Elx, que està passant pel moment més dolç de la Lliga, pot presumir de tindre una gran afició. Avui els presentem tot un personatge de l'òrbita franja verda, Ismael Ruiz. És el vicepresident de la Federació de Penyes de l'Elx, però també va fundar i presidís la penya Portus Il·licitanus, única penya franja verda a Santa Pola. La passió d'Ismael pel seu equip l'ha dut a col·leccionar tota classe d'objectes fins a convertir la cotxera en un xicotet museu franja verd. Ismael Ruiz presideix des de fa 5 anys la penya Portus Il·licitanus, única franja verda a Santa Pola. Però la seva passió per l'Elx ve de més lluny. Són 50 anys seguint l'Elx. Des que l'Elx va jugar la final de la Copa del Rei contra l'Athletic Bilbao en Madrid. Era l'any 69, l'Elx no va guanyar aquella copa, però sí que aconseguí un dels seus aficionats més fidels. I des d'entonces jo no he parat de seguir l'Elx. I a poquet he anat col·leccionant coses. Però la creació d'este particular museu a punt va estar de costar-li un disgust. Ma casa era el museu de l'Elx, però clar, ja quan la meva dona me'l va encarregar va dir que aniguera sacant coses i que aniguera això, o m'es cremava o m'es tirava o me n'anava jo. Així és que Ismael trasllada el museu a la cotxera i això li permet acumular objectes més grans, alguns molt preuats. M'han arribat a oferir fins a 1.500 euros per aquesta bicicleta, però aquesta bicicleta no té preu. Com tampoc en té el trofeu al millor aficionat que li van concedir els empleats de l'Elx. Per a Ismael és una de les joies de la col·lecció. És una de les coses que més vull. Tinc una exposició ahí de botes de jugadors que me van regalant, camisetes de jugadors firmats i dedicades. Tota una mostra de la passió per uns colors.